A mig camí entre el jazz i el pop, és un tema molt especial i personal. A més, és el tema del disc on la guitarra té menys importància, i això el fa superatractiu. Les teves mans són un somni real, són el vitrall que il·lumina l'espai i omplen de mil colors els petits racons que tens al teu cos. Poden volar i amb l'aire jugar, poden sentir i també poden dir quin és el teu camí que et durà al lloc on comença tot. Són dos estels brillant que es complementen de tant en tant i entre rumors et fan creure que ets mi.